Oblongo! Si suito! Mandanga bolingo! Tuturu venene! Hakuna Matata! A veure, què és això? Per l'amor de Déu! Què passa? A veure, el doctor de Senegal és un doctor. Sí, jo. Un hechicero de la tribu. Què passa? No hi ha res, oi? És que veuràs... Ens ha fallat tot. És que nosaltres ho fèiem tot de bona fe. ¿Qué pasó, güey? Ya te vi para seguir con mi conferencita de cuentos. Què passa, güey? Tota l'estona què passa, güey? Pare, dona, que no veus que ens ha pillat el doctor del Pol? Ostres, em sap greu, ens han fallat els conferenciants i no sabíem què fer. No li deies. Tampoc passa res. Si millor que escoltar una conferència de 4 hores és muntar una festa, cantar, ballar, si és el que més li agrada al Pol. Ah, Tinc raó? i tant, tens raó! Clar. Som-hi! Vinga! Perquè junts... Jo soc imparable. Soc imparable. No anava ara aquí, això. Junts som imparables! Tens raó! Entre tots podem convertir unes conferències avorrides en una gran festa! Ara sí, clar, perquè junts som imparables. Junts som... Imparables! Tornem-hi. Aviam, públic, les crides que reaccioneu, vale? 1, 2, 3 i junts som... Què et sembla? Bueno, està bé. Es pot millorar, eh? Ho tornem a fer. Som-hi. Junts som... Es pot millorar, eh? Sí? És veritat. Aquí una pel·lícula jo. Som-hi. Junts som... Guai, així. Ja després us ho tornarem a fer repetir. Vinga, doncs. Doncs res, seguim cantant, no? Va, que passin els doctors i doctores de cardiologia de l'Hospital Bypass Bum Bum de Sant Quintí de la Passió. Endavant i que tinguem un... Bon dia! És una pista de la cançó, eh? Endavant.